d'una llengua minoritzada dins d'una altra illa lingüística d'una altra llengua minoritzada, sinó que, a més, fins i tot disposem d'articles derivats de xurisme de manera abundant a la toponímia. Per tant, tenim una altra excusa que buscava. Moltes gràcies. L'última comunicació és a càrrec d'Àngels Álvarez, que però no és present, i emissores de ràdio en interpretació nomàstica, llegirà, no em volia confondre, però és García Perales. Bona vesprada. Àngels Álvarez disculpa la seva absència per problemes personals d'última hora i m'ha demanat que llegeixi en 5-10 minuts algunes aportacions del que és este treball innovador del que és l'onomàstica en mitjans de comunicació. El títol és Els noms a les ones, l'onomàstica aplicada a les emissores de ràdio. En aquesta investigació es conjuguen la comunicació des d'un plantejament periodístic i publicitari i l'onomàstica. Es tracta d'un estudi interdisciplinari i amb vocació sincrònica. Aquest enfocament resulta innovador, almenys pel que fa a les coordinades temporals, atès que l'onomàstica es dedica a l'estudi dels noms, ja siga dels topònims, ja siga dels antropònims o dels éssers vius, però amb una perspectiva històrica diacrònica. Per aquest motiu, la nostra aportació suposa una novetat. Ens dedicarem a aprofundir en els noms de les emissores de ràdio amb una mirada sincrònica referida al moment actual per a partir de l'aplicació de conceptes i categories pròpies d'aquesta branca de l'onomaciologia i de la semàntica, obtindre dades d'interès en el camp de la comunicació corporativa i publicitària. Als tractats sobre comunicació corporativa, comercial, publicitat o investigació de mercats, res és més important en l'estratègia de mercadotècnia d'una nova marca que la selecció del nom. La marca serveix per a desenvolupar la identitat de l'emissora de ràdio. Per a llançar un nou producte al mercat necessites un nom de marca. Per altra banda, el nom és habitualment el primer element de la projecció del producte que servirà per enganxar l'atenció, en aquest cas, dels oients, i per altra banda, en moltes ocasions, com ha estat demostrat, la marca fa el producte. El concepte de marca, aplicat al nostre objecte d'estudi, ve donat per diferents ingredients, des del nom al logotip de l'emissora, passant pels eslògans i, per què no dir-ho, pels elements identificadors, indicatius, autopromocions, caretes, etc. La marca és tot allò simbòlic lligat a les ràdios com a producte comunicatiu. Als estudis sobre quins són els factors d'èxit per tal que una marca despunte, s'anota el que siga curta, fàcil de llegir i de pronunciar, que s'associe al producte o a alguna de les característiques d'aquest producte, que siga també fàcil de reconèixer i de recordar, que siga eufònica, agradable a l'oïda, amb connotacions positives i que es diferencie de la resta de competidors. Així que és tan capital crear-se un bon nom com el producte en si que estem venent. Bé, el mètode a l'hora de fer l'estudi, pel que fa al mètode emprat, s'ha de dir que ha estat un mètode descriptiu. La mostra seleccionada està constituïda per un total de 179 noms de ràdios. Hem determinat un corpus tancat integrat per totes les ràdios de la província de València. Per establir el llistat d'emissores s'ha agafat com a referència el que apareix a la pàgina web especialitzada en informació sobre este mitjà, que és guiadelaradio.com. En aquest sentit, hem descartat els noms d'aquelles ràdios inactives, però sí que hem acceptat totes les ràdios, ja siguin legals, alegals o il·legals, amb independència de la seva situació legal. S'han catalogat les ràdios atenent als següents criteris: variable de funcionament, activitat i inactivitat, segons la propietat, ràdio pública, que pertany al públic o d'àmbit local, comarcal, autonòmic o nacional, i ràdio privada, idioma en què s'expressen, en valencià, en castellà, mixt, altres, el caire de l'emissora, els continguts, si són musicals, educatius, esportius, religiosos, criteri per a donar-li nom, geogràfics, amb abreviatures, de creativitat, independentment si es pertany a una cadena, l'àmbit de cobertura, etc. A partir de l'estudi realitzat hem arribat a la següent taula. L'autora presenta una taula estudiant totes les ràdios i parla de ràdios que agafen el nom del topònim, la major part són municipals. Per exemple, canals ràdio, els Giraràdio, sempre apareix el topònim del poble en el qual emeten. Emissores que agafen el nom d'antropònims,
Emissores que agafen el nom de conceptes relatius al món de la ràdio, seria metarràdio, com ara cadena dial, la paraula dial, radioclub. Bé, emissores que prenen el nom del punt a través del qual es sintonitzen, la 97.7, canal 31. Emissores que agafen el nom d'abreviacions, AZ Ràdio, AZ és Arzobispado, Ràdio Malva, és Malva Rosa, i distingiríem entre abreviatures, sigles i símbols. Mas Ràdio, per exemple, posa el signe del mes, i sigles, ACM. També s'inclouen acrònims, per exemple, la COPE. La ràdio COPE és molt coneguda, Cadena de Ondas Populares Espanyoles, i, per exemple, Onda Cero. Onda Cero és una ràdio que l'origen és també interessant perquè realment és un acrònim, és ONCE, Onda Cero. L'amo d'Onda Cero era l'amo de la ONCE. La ONCE és l'Organització Nacional de Seguidors Espanyols i d'ahir ve la ONCE. Després la SER, la Societat Espanyola de Radiodifusió. Bé, emissores que agafen nom a partir de criteris de creativitat. Bueníssima Ràdio, Brico FM, és de bricolatge, Cadena Élite, Ribarroja, Corazón FM, Danza FM, Eres Ràdio, Exòtica, Latina FM, llengües estrangeres, Energy FM, Coast FM, i així que també caben jocs de paraules, per exemple, Deluxe FM, referències emotives, Ràdio LOM. Ràdio LOM és una emissora del poble de Picassent. L'origen de Ràdio LOM és perquè l'om, l'arbre om, l'olmo en castellà, és un arbre emblemàtic del poble. Hi havia un arbre a l'entrada del poble, ho vam consultar amb el director de Ràdio LOM i ens va explicar que hi havia un arbre a l'entrada del poble que es va assecar i després van agarrar les arrels i les van replantar en un altre lloc i hi ha un fill de l'om. I allí hi ha un equip de bàsquet, un equip de no sé què, que es diu tot, heu tingut que nota per comentar-ho. Ràdio Rabosa és la ràdio d'Almàssera, perquè els d'Almàssera es diuen rabosots, no així, rabosos, els d'Almàssera no rabosos, l'han fet Ràdio Rabosa. És el símbol del poble i hi ha agrupacions que tenen aquest nom. Referència a l'estil de la programació. Hi ha ràdios de música i falles, Burjassot, Ràdio Maria, que Ràdio Maria és una ràdio religiosa, i aquests criteris no són excloents, així per exemple es poden combinar creatius d'anglès. Les conclusions. L'ús de l'anglès s'aplica exclusivament a emissores especialitzades, majoritàriament musicals. Kiss FM, de l'anglès, Fresh Radio, Hit Radio. Habitualment aquesta solució va lligada a l'esnobisme. És triada per a projectes comunicatius d'origen local, però en alguna ocasió, com és el cas de Coast FM, emet en anglès. Preferència pels topònims, en el cas de ràdios municipals, aquest és el criteri que preval. En aquest cas, s'utilitza majoritàriament la denominació en valencià. En altres casos, el nom no varia i coincideix en valencià i en castellà. Quan es tracta de topònim aplicat a una emissora que forma part d'una cadena de ràdios, si el topònim és València, sempre s'usa en castellà. Onda Cero València, però Onda Cero Alzira. Encara que Onda Cero Sagunto, no Onda Cero Sagunt. Això va lligat a l'oficialitat dels topònims. Pel que fa a les llengües utilitzades en la denominació del nom, el castellà és majoritari en totes les ràdios de la província valenciana del País Valencià. La relació entre noms i el valencià es troba determinada pel criteri de la tinença o l'àmbit de difusió. Les ràdios municipals, amb una vocació de servei públic, es presenten com la tipologia d'emissores que, per la seva naturalesa, s'expressen en valencià, cosa que determina la seva denominació també en valencià. Burjassot Ràdio, Canals Ràdio. D'igual manera ocorren les ràdios públiques autonòmiques, com ara Ràdio Nou o Catalunya Ràdio. L'estructura que predomina és el nom més la paraula ràdio. Més que no ràdio, més el nom. Existeix una denominació de les ràdios, la preocupació per la creació de la identitat corporativa, s'ha pensat en el criteri d'eficàcia comunicativa, en alguns casos sí que s'ha donat aquest cas, en la dimensió creativa del nom, com a intent de diferenciar-se en un ecosistema comunicatiu saturat. Es combinen distints criteris, topònim i nom de la cadena. Topònim, nom referit a l'estil. Topònim, algun concepte. Pel que fa a les abreviacions, el criteri més estès és el de les sigles. Hi ha alguna ràdio que rep el nom a partir del símbol. I el criteri de la creativitat apareix referit a conceptes com loca, hechicera, màxima, olímpica, kiss, bueníssima, cadena élite, éxito, etc. El criteri de denominar la ràdio en funció de l'estil no és freqüent. Música i falles. Aire latino, ràdio. Ràdio dentista. L'opció de prendre el nom del punt on apareix la ràdio en el dial tampoc resulta abundant. Són 97.7,
98.0 Ràdio, Canal 31, en són alguns exemples. Moltes gràcies per la seva atenció. Bé, obrim un torn de paraula que us voldria recomanar que no fos tan llarg perquè no s'han d'agafar autobusos per a l'aeroport, etc. Per tant, si hi ha preguntes sobre els arguments de les ponències que hem escoltat, endavant. Jo parlarà sobre la comunicació de Garriga. Estic d'acord en quasi tot el que ha dit. Ara hi ha un factor que jo crec que no s'ha tractat i que sospita que és d'una certa importància, que és, jo diria, l'impuls administratiu. Molts dels topònims que han sortit són noms de municipi en què ha intervingut una mena de norma de completar els noms repetits en una espècie d'afegit o determinatiu. I això pot ser que expliqui determinades solucions. I segona cosa, un altre factor que jo crec que encara és més important, la mandra, la peresa dels escrivents municipals i de l'administració. Moltes omissions d'article es deuen exclusivament a aquest fet. És a dir, Espondinca, se diu sempre Espondinca, però l'escrivent municipal es diu Pont d'Inca. Perquè estalvia dos lletres, estalvia dos lletres a l'escriure, i si ne pot estalviar quatre, estalvia quatre. I si pot estalviar l'accent, estalvia l'accent. Vull dir que hi ha una sèrie de coses que potser no estan tan considerades i alguna vegada, no dic que sempre, alguna vegada sí que ho és. L'exposició, el treball és un treball extens, posat bàsicament el que seria l'estructura més clara, en el sentit que, clar, s'entra en altres qüestions i de detall. Dintre dels noms aquests que tenen determinatiu, clar, s'ha de diferenciar molt bé els determinatius reals, és a dir, que tenen un ús, i molts això que són absolutament administratius. I hi ha llistes que està molt clar que depèn quin lloc té el nom, que realment el determinatiu ningú de la població ni el fa servir ni l'ha fet servir mai, perquè simplement és una qüestió d'administració. En altres casos sí que trobem noms, allò que dèiem, la baronia de Rialp és la baronia de Rialp. Aleshores, aquí sí que cal diferenciar aquests dos casos. Aquí ja dic, jo he anat una mica de pressa i m'he centrat més en les branques més principals. Entrant en detall, això s'ha de tenir en compte, i ja dic, molts d'aquests s'eliminen perquè no es podrien ni considerar determinatius, o s'hauria de dir que no són lingüístics, sinó que són pur i simplement administratius, perquè ja no són topònims compostos, ho són per legislació, però no per en realitat. L'altra qüestió és que, clar, si fem treballs sobre toponímia, hem de fer treballs sobre toponímia parlada, és a dir, sobre el nom real. Aleshores, i el que hem de tenir en compte és això, no la qüestió de l'escriptura de si algú se'l salta o no se'l salta, sinó el fet de quina és la forma real. Tenim topònims amb article i topònims sense. El problema és si en algun cas aquestes manques poden, és a dir, el no fer-ho servir pot haver acabat provocant que hagi desaparegut en l'ús de la gent. Aquest és un tema molt complex i aquí sí que ens n'aniríem. Hi ha una anècdota que dius, els noms no es modifiquen, però sí que es modifiquen i el per què. Un poble al Solsonès que es diu Salo, més ben dit, i li van posar el rètol de la carretera, doncs això de Salo, clar, s'escriuria S-A-L-O, no? I això devia sonar molt estrany a la persona que va fer el rètol, el tècnic o el que sigui, li va posar un accent, Saló. Doncs una senyora d'allà, vull dir, del poble de tota la vida, diu ara a partir d'ara resulta que hem de dir Saló, i a mi em costa. Clar, ella veient una cosa, això de la retolació com arriba a ser important, fins i tot ara, imaginem-nos abans, no? Però, per tant, ja dic, alguns factors pots entrar amb les generalitats més grans, però quan entres en detall ja és cas per cas, i sí que s'ha de tenir en compte. Una qüestió. Qualsevol de les comunicacions que s'han presentat sempre inciten i
mai n'hi ha prou temps. Per exemple, faré una pregunta a cadascú, però si no voleu contestar al mateix temps. Per exemple, en l'article, sempre s'ha distingit, no, te pregunto si has distingit, i si has distingit, quina opció has pres. Per exemple, el que és del poble, o és de la zona, és més conservador. L'article ha anat guanyant poc a poc terreny a través de la història. En canvi, els que som de fora no diríem Artesa de Segre, diríem del Segre. Nosaltres sempre utilitzem l'article perquè en el nostre cap, modernament, l'article és el que es posa. Aleshores, en aquest cas, la norma, què fem? Posem l'article o no posem l'article? S'ha de respectar el que fa el poble o el que fan els dels altres pobles? Això és una opció sempre que crec que funciona. El criteri general És del poble, no? El criteri general és que el topònim és la forma de les persones que en tenen un coneixement històric continuat. Que aquest nom pot arribar a canviar, perquè a veure, hi ha els canvis d'accent, els de Viladeses passen a ser viladesens perquè no siguin d'ases. Sant Pau de Segúries passa a ser de Sant Pau de Segúries, és a dir, sigui uns canvis amb la llengua va canviant. Ara bé, però qui l'ha de canviar són les persones que en tenen un coneixement. No et serveix allò de dir, com que a través de la televisió hi ha dues persones que coneixen el nom malament, per dir-ho malament, en el sentit que no és com es diu la gent pròpia, clar, això és que algú et canvia, el nom és teu, no? En aquest sentit... El nom és teu, però és general, sempre bé. No és general, té un coneixement general, però el nom, clar, a veure, des d'aquesta perspectiva te'l poden canviar en qualsevol moment. La qüestió de l'article, és a dir, una cosa és de qui és el nom, i bé, el nom tu l'has de posar en funció de les persones que en tenen un coneixement, és a dir, si al poble tothom fa servir una forma única, no pots anar des de fora perquè no t'agrada i canviar-lo, no? A més, el nom és la forma fonètica, després que també tenim aquests problemes, els lingüistes, que donem tanta importància a la forma gràfica, que acabem modificant-ho. Si entréssim en detall, tindríem més complicat per les formes de registres diferents, etc. Però igualment, dins de l'article, el que pots veure estudiant-ho és que hi ha com forces diferents, no? Algunes fan que l'article avanci i uns altres retrocedeixin. A veure, hi ha una situació de respecte i a partir d'un cert moment, quan esdevé una forma general, posem perquè si en alguna cosa no hi ha article i esdevé que hi ha article en general, doncs li posaràs, m'entens? Passàvem Ebre i ara passem l'Ebre. Doncs ha passat això. I en alguns d'aquests casos el que passa és que els determinatius se l'han tingut. Quan a la Cerdanya, acabin dient els de la Cerdanya, doncs m'entens, Bellver de la Cerdanya, en lloc Bellver de Cerdanya, doncs serà de la Cerdanya, però no ho pots tampoc, no és una imposició, és una qüestió de la llengua cap on va. La tendència majoritària, encara que segueix havent-hi reduccions d'article, la tendència majoritària, allò amb persones, si no tenen un coneixement, és a l'extensió de l'article. I hi hauria el cas aquell de la França, que ara és França, que també hi ha tot un apartat dedicat als corònims i tot això, i la França ha passat a ser França, però en els altres casos el que diem nosaltres habitualment és el Pakistan, la Xina, etc., amb article. Per tant, sí que la tendència va cap aquí, però pas a pas. Però la senyora Cabré i l'Andrei, és que crec que ho he entès jo segurament malament. Crec que heu dit que els hipoconístics a València funcionen diferent, en el cas de Bartomeu i Salvador. En valencià encara es diu en molts pobles Mahoro, etc. Sí, però això no és un truncament des del meu punt de vista. Ah, no? Esperança seria un truncament. O sigui, un truncament. Això és... No, és que no t'he entès bé. No, és que no és que ho hagués, tot això no ho he explicat. Ja, perdó. Jo és que m'he estranyat. No, és a dir, aquí hem fet una versió molt reduïda del que considero que és un procés de truncament que està regit per un patró d'un peu, i un peu com a màxim és bisil·làbic, i per tant tot el que és més de dues síl·labes, això ja està regit per unes altres coses, i aleshores dintre d'aquests, el que dic és que a València no trobem no només truncats, sinó per exemple hipoconístics del tipus republicans o de noms apel·latius així molt infantils i àmbics. Aquests són majoritàriament trucaics tots, això. Però clar, la resta de coses, diguem-ne, el sistema com es regeix, no l'he explicat, perdoneu. No l'havia entès. Vull assenyalar una cosa, que els aguesos que estan aquí ho confirmaran, que entre els exemples de Cuen, el primer dissortadament és inexistent. No es diu a Josep, es diu o Josep.
Potser ja ho havia entès malament, però no existeix un advocatiu en aquest sentit. Mai no existeix un local. No, existeix en altres contextos, però en aquest context cridat una persona. Com a vocatiu mai. És que hi ha gent que Crec no que s'ha no Josep, m'he equivocat, però... Ell parla, jo ho he sentit com per introduir les interrogatius. Sí, però no en vocatiu cridat una persona. Això sí. Vens, què vens? Què ànim? Ànim, què prou? Sí, ell sí que... Sí, no, dic, la situació és justa, però amb l'ella de cua potser no. Sí, no, nosaltres tinguem. Sí, No sé, d'aquesta comunicació que m'ha semblat molt interessant, però aquest exemple que posa Cuen del mallorquí Madà, en comptes de Madonna, sorgeix per una falsa interpretació, o sigui, per interpretar que el segment final, la síl·laba final de Madonna, és l'article personal. Si deim l'amo en Miquel i deim Madonna, Maria, resulta que repetim dues vegades i la llengua allò que fa és dir una. No crec que sigui un exemple equiparable al de l'alguerès. I pens també veure si és possible que el cas de Biel no surti de Gabriel, sinó de la seva metàtesi, Grabiel. Jo crec que sí, però en qualsevol cas no hi ha cap truncat amb obertura que sigui bra, tra, bra. O sigui que el procés de simplificació és general. Molt bé, molt interessant. Perdó, això no n'he fet èmfasi. És a dir, per què m'ho he explicat, perdona, però veig que poc, el procés de troncament? Doncs perquè, clar, el troncament és hipocorístic, però la cosa que ha de quedar clara és que un hipocorístic truncat s'utilitza com l'aia, no? He anat a veure la laia i no hi ha entonació. Aquí, aquests mots truncats és simplement en un llenguatge efectiu, mentre que els vocatius és un altre procés. I com que, diguem, el poc que s'ha dit, esclar, tot és una mena específica de parlar, no? Però nosaltres diem que això són dos processos diferents que estan regits gramaticalment per coses diferents. I, per exemple, en els vocatius, en aquesta ocupació que trobem aquí en alguerès, la simplificació no hi és. De Francher és Francher, de Francesco és Francher, no Fancher, ni res que s'hi sembli. Fancher no va. Bé, si algun alguerès me diu el contrari, si va que ho digui. Perdoneu. Primera Vicent, quan has començat a parlar de Radio Om, jo pensava en Omit. Radio Om, d'acord. Jo pensava en Omit, perquè hi ha un paratge en Picassent que ha estat un poc lloc d'aplec de tota la gent de la Rebel·là quan venia Pasqua, el dia de després de Pasqua anava la gent en els carros, les quadrilles, tot allò, no? I hi ha una font, i és la font de l'Omit, i l'Omit ja té és un lloc paradigmàtic. Però després m'ha sorprès quan dius Radio L'Om, que és un home que hi havia a l'entrada de Picassent. I és que aquest home té història, perquè conta la història que vingué un grup de gent de Picassent i d'Alcácer a Silla a robar el Santo Cristo. Hi ha una cosa que es diu, Alcácer i Picassent són pobles de Querella que vingueren a robar el Santo Cristo de Silla. Com no pogueren robar el Cristo, s'emportaren un home de la carretera que és el que plantaren a l'entrada del seu poble com a una, no sé, com a una cosa expedita de que varen ser molt majors i que anaren mirar. I per tant, jo ja no sé si aquesta ràdio és la ràdio de l'Om, que sempre és paradigma d'una malifeta, o és la ràdio de l'Omet, que seria una... És una qüestió peculiar que al sentir
És el que deu ser vos. Primer, la comunicació és de la meva companya, Àngels Álvarez, jo li he ajudat, he col·laborat, etc., perquè estem en mitjans de comunicació, que crec que els topònims, una pregunta que volia fer abans dels topònims, que també és important els mitjans, realment s'ha de fer una força als mitjans, i clar, el que passa és que això pot ser llegendari, passa com les llegendes de cada poble. No és tan llegendari, no. Però s'ha perdut la motivació, s'ha perdut. De totes les persones que m'he enquestat, sobretot el director de Ràdio LOM, que és un alumne de la Facultat de Periodisme, que ja saps que és on treballem i això, aquesta motivació no ha arribat, simplement és que és com una... Però fa referència a l'home que ara s'ha secat, que ja s'ha secat. Sí, això sí. Però l'emblema del poble. Ese és l'esclam, home, tan emblema, ja el dic que va. A tu et volia preguntar una cosa. Efectivament, tu, Ixe Fuixer, aspires, Isaac respon a una aspiració. Hogara, i ara Ugara, però era Hogara. Hauria d'haver estat Ugarà. Hauria d'haver estat. Actualment l'aspiració en aquest punt ha gairebé desaparegut, cosa que no passa per exemple al poble del costat. O sigui, tota aquesta zona, l'aspiració està en recessió, a més pràcticament es pot dir. Està en recessió, però és evident que ha estat. És evident que ha estat, sí. És evident que ha estat. Sí, no, és que encara n'hi ha. O sigui, encara hi ha zones extensíssimes de Gascunya en les quals s'aspira. De fet, a veure, el model estàndard, diguéssim, gascó, és d'aspirar, però si no la resta dels occitans no entenen res. Una cosa és que facis una F o facis una aspiració, l'altra cosa és que no facis res. Clar, carregues totes les paraules que normalment les esses les aspiren. Sí, clar, qualsevol... Així consta com una aspiració. I després aquí, Pujó, deixar, tal qual. Deixar, sí. I per què? Perquè hay paratèlisi si no aspires només. El cas aquest del det, això és l'article definit. L'article definit és idèntic al pronom de tercera persona, en aquest cas. Illu, la doble L produeix una TH. I aquesta TH, segons el que comentava abans, es fa una palatalització pronunciant X directament. O sigui, és comparable, el que comentava abans, al que passa, per exemple, en sard, el qual la doble L també produeix el famós aquesta doble D cacuminal, que és comparable i que fins i tot per explicar el cas del gascó s'ha fet recurs moltes vegades al que passa en sard i a fer comparatives amb el que passa en sard. El company de Canya fa la conya que diu que els gascons són els sards d'Occitània. Fonèticament té la seva part de raó. Bé, perquè era Hon d'Espots. Despuig. Però era Hon, Hon. Era Hon. Era Hon. Gràcies. Bé, hem acabat amb les preguntes. Deixo la paraula un minut a l'Emili Casanova. Sí, la pregunta és molt senzilla. Hi ha unes persones que estan inscrites al qual aquí, i jo veig algunes persones així que no conec. Dic perquè Assumpció Esteve, Paloma Ferrer, Pedro Martínez Bau, Josep Antoni Morales, Catalina Amelia Ribas Mercè, a Catalunya sí. Francesc Josep Torres Tamarit, no està, no?